Hola, bon dia. Soc la Mònica Campdepadrós, soc artista plàstica i multidisciplinar. Normalment treballo en diferents tècniques, molt amb objecte trobat, amb assemblatge, amb fusta. Vaig canviant de tècnica, depèn dels projectes i de les obres que vull fer. Aquesta exposició és el resultat d'una beca creativa en ceràmica que vaig guanyar el 2020. És una beca bianual que convoquen al Bòlit amb el Centre Cultural de la Mercè i consisteix en estar un mes treballant aquí a l'Escola Municipal de la Mercè amb la professora i fent el projecte que ha sigut seleccionat. Jo no soc ceramista, no conec les tècniques de ceràmica. Fa molts anys un artista em va convidar a fer una exposició col·lectiva on hi havia ceramistes i gent que no coneixem la ceràmica. Fent una instal·lació que vaig fer en uns plats em vaig enamorar i sempre em va quedar aquella cosa que algun dia m'agradaria tornar a ella, a la ceràmica. Ha sigut una experiència molt bonica, molt intensa, perquè volia realitzar molta feina en un mes i ha sigut anar aprenent les tècniques a la vegada que anar fent les peces. Molt interessant. Aquesta exposició s'anomena De la Terra a la Terra, humanitat en transició. El repte que jo tenia al fer aquest projecte era fer un discurs contemporani, parlar del moment contemporani des d'una tècnica com la ceràmica matèrica que ens remet a l'ancestral. Llavors, a l'exposició, el resultat són 6 peces d'aquest mes de treball i després també he posat una mica d'imatges i de processos a descarts, donat que ja que era una beca i no coneixia les tècniques, em va semblar interessant també pel públic veure aquests processos. Les peces d'aquesta exposició, per un cantó trobem uns globus terràqueis que estan implosionant o s'estan desinflant degut a unes paraules que simbolitzen uns conceptes, uns paradigmes actuals. Crec que estem en un moment molt crític a nivell planetari, a nivell humà. I després trobem unes altres peces que parlarien més de la humanitat, que estan basades en uns caps, que remeten una mica al que jo crec que ha de ser el que hem de despertar d'aquest gran somni col·lectiu de l'engany que estem vivint a través de la imaginació, del discerniment, per crear una terra més lleugera i una humanitat també més lluminosa i menys densa, més amorosa. A mi m'agradaria que aquesta exposició interpel·lés a l'espectador, que arribi l'energia d'aquestes obres i que pugui moure alguna cosa en positiu.